Benvinguts a la cuina del celler de Can Roca. Avui us prepararé una versió del xató. En diem un xató de gambes a la brasa. Nosaltres el que hem fet és revisar la recepta clàssica del xató i de la salsa en particular, no? I n'hem fet dues versions. Una versió tradicional, és a dir, hem fet amb alls escalivats, amb bitxo, amb ametlles torrades, amb pa torrat, amb una miqueta d'oli d'oliva, amb una miqueta, encara més miqueta de vinagre, hem fet la salsa. Llavors, per altra banda, que té aquest aspecte, l'hem ben emulsionat, perquè quedi, i li hem donat aquest punt de densitat que crec que és el que habitualment doneu. Per tant, hem pretès fer una salsa tradicional i aquí el que hem fet és justament jugar una miqueta amb tots aquests ingredients i els que hem pogut deshidratar els hem deshidratat, és a dir, la tomata, hem deshidratat tomata, el pebre vermell ja el tenim deshidratat, hem fregit alls, el pa l'hem fregit, és a dir, hem deshidratat o fregit els elements per tal de poder-ne fer una pols i aquesta pols és el que tenim aquí, que intentarem en el plat fer o simular-ne la sorra de la platja on viuen les gambes. Diguem que estem reproduint un paisatge marí. Per tant, tenim la sorra del xató, tenim la salsa del xató i ara courem les gambes a la brasa. Ens agrada molt coure-les a la brasa, és un sistema tradicional i l'utilitzem sovint per coure les gambes. Per tant, si m'acompanyeu a la brasa, els marcarem un momentet. Vigilarem fins de coure-les molt poquet, just que agafin el perfum de la brasa i que el calor hi arribi just per coure-les molt lleugerament. Molt bé. Tenim les gambes cuites a la brasa. De fet, a les gambes els hi hem posat aquesta brotxeta per tal de mantenir-ne la forma. Al coure-les a la brasa volem que el calor es reparteixi uniformement i és millor que no se'ns pleguin. Així doncs les coem d'una manera més equitativa. Bé, doncs, un cop tenim les gambes ja cuites, muntem el plat. Com us deia, la sorra ens servirà per reproduir en aquest plat aquest paisatge de mar. El xató ens recordarà, la salsa ens recordarà de què estem parlant, a què estem jugant, quin tipus de plat estem fent. Les gambes molt mimades a la brasa. I després hi anirem col·locant tot d'elements, en aquest cas és l'escarola. L'escarola tradicional, però també, jugant amb l'escarola, algues que ens ajudaran a recordar aquesta idea del paisatge marí.
afegirem algun element refrescant, això és porradell, i també alguna flor de romaní per donar algun matís aromàtic que en aquest cas també ens funciona molt bé. I finalment, un bon oli d'oliva, una oliva extra verge, amb molt poc de vinagre per acabar d'amanir l'escarola, les algues i acabar de donar el punt d'amaniment per finalitzar el plat. Bé, doncs, aquesta seria la idea d'aquest xató de gambes a la brasa.